les plantes amb això, imagina't a les golfes. Com si fos gaire cosa. Avui us farem una miqueta d'espatlles de les golfes. La nostra notícia tracta de les golfes. Entrevistarem a diferents persones que han pujat a les golfes d'aquest any. Aquests membres poden ser nens o nenes, o inclús mestres. Hi ha un secret que no ens podran dir. Sé que us dona una miqueta de pena, però és el que hi ha. Encara nosaltres no hem pujat perquè es puja si és gent. Aquest sí, aquest és un rotllo. Nosaltres estem supernervioses per pujar! Ens han dit que ens moriríem de por. Encara que en aquesta escola hi ha una història. Persones que entrevistarem! Aquí tenim a la Patrícia. De cicle superior. Vale. Et van agradar les golfes? No. No. O sigui, fa molta por. No m'esperava aquesta entrevista jo, parlar de les golfes. No. Et van fer por les golfes? Moltíssim. Que esteu emocionades per pujar-hi? Sí. No ho estareu tant l'any que ve, eh? No us ho passeu tan bé? Fan molta por, molta. Per això només poden anar a sisè. I els que volen de sisè. T'importaria tornar a les golfes? No, no penso tornar mai a les golfes. Jo he anat una vegada. I dos. Una, quan la directora em va explicar què és el que passava en aquesta escola abans de contractar-me, em van dir, abans que tu firmis el contracte, t'han d'explicar que a l'escola passa això. I llavors m'ho van explicar, bueno, vale, m'ho vaig mig creure, però al cap del temps vaig pujar jo sola i em va passar el que em va passar. Aleshores, vaig decidir que mai més, que a mi l'escola m'agrada molt, però a les golfes no hi penso pujar mai més. Quin objecte et va impactar més a les golfes? Un vaixell antic, una barca que hi ha allà dalt, que sempre he pensat com ha anat a parar allà dalt. Interessant. Moltes gràcies. Ara ja hem agafat més informació i a veure si l'any que ve pugem. Però encara voleu pujar l'any que ve amb el que us he explicat. Sí! Ara encara hem d'entrevistar dues persones més, a veure si ens ho creiem. Val, d'acord. Doncs apa, que us vagi bé l'any que ve. M'agrada molt conèixer-vos. Aquí està la Júlia. Que aquest any ha pujat a les golfes. Et van agradar les golfes? Sí, molt. Bueno, em van fer una mica de por, però sí. Et van fer por les golfes, ja ho has dit. Sí, bastanta. Però mola. Quan? Quan de molt mola? De l'1 al 10 potser mola. De por em va fer un 6, però de mola em va fer un 10. Vale. Per saber-ho. Vale. T'importaria tornar a pujar les golfes? Home, depèn. Si he d'anar sola, no. I depèn de quines persones tampoc, perquè fa bastanta por. Quin objecte et va impactar més a les golfes? L'objecte que em va impactar més? Un armari que hi havia. Vale, doncs moltes gràcies per estar aquí i compartir la teva emoció. Sí, un armari. Que estrany, un armari. Aquí tenim el Pep. Un altre alumne que aquest any ha pujat a sisè. Et van agradar les golfes? No, gens. Et van fer por les golfes? Molt. T'importaria tornar a pujar-hi? Sí que m'importaria perquè no pujaré mai més. Quin objecte et va impactar més a les golfes? Un armari. Vale, doncs moltes gràcies. Aquí s'acaba la nostra notícia. Esperem que us hagi agradat. Fins al següent vídeo de TV Druna!
Adeu! Fins la pròxima!